Senyores i senyors, tot i que estem lleugerament fora de temps, tampoc voldria deixar passar l'oportunitat de generar, ni que siguin 5 minuts de debat. No sé si algú de vostès tindrà alguna pregunta. Si us plau. Hola, bona tarda. Bueno, era referida a aquestes dues últimes intervinents. Donat que sou del Departament de Justícia i parleu de treballadors socials en centres penitenciaris, jo com a educadora social d'un centre de menors que també estan complint mesures diguem-ne judicials i que tenim bastant en contacte amb els joves i també veiem aquesta visió de prevenció que caldria tocar també les edats en què nosaltres treballem. Heu pensat també d'adreçar aquesta guia o treballar amb treballadors socials o educadors o treballadors socials que estan en centres de menors? A veure, si puc respondre't. En un principi, quan es va començar a fer el projecte, sí que es va, per primera vegada, probablement mutualitzar, com deia, personal de mesures penals alternatives que són d'una direcció general, diferent a la de personal de serveis penitenciaris, que pertanyem a la Direcció General de Serveis Penitenciaris, i sí que el projecte LIEIS donava aquesta cobertura. Clar, el problema, o no problema, o la dificultat és que som subdireccions diferents. Jo penso que, com també s'ha apuntat en molts dels ponents que han passat avui per aquí, l'esforç ha de ser una feina transversal, claríssimament, que assumi els diferents agents implicats, i si a més la prevenció comença abans, no?, en població jove, doncs encara molt millor. Penso que això és bastant... Però clar, en qualsevol cas tampoc és una qüestió que nosaltres sapiguem si la vostra subdirecció té previst fer accions també amb la població més jove. De fet, aquesta guia també neix perquè tingui una entitat pròpia, perquè sigui un instrument pels treballadors i treballadores socials de centres penitenciaris, però també en el marc, com deia la Mercè, del programa Arrel, que de moment està de forma pilot a dos centres penitenciaris i que d'alguna manera intenta doncs crear, com dèiem aquest matí, un pensament crític, unes narratives per a persones internes que poden estar o no en risc de ser vulnerables i poder ser radicalitzades. És a dir, si no m'equivoco, bueno, aquí també hi ha persones del centre penitenciari que podrien aclarir una mica l'objectiu del programa Arrel, però com diem, la guia sí que s'ha previst de moment per treballadors socials i concretament per a poder intervenir amb les famílies. Els socials dels centres de menors tenen molt contacte amb les famílies, pot ser inclús com la població és més reduïda i la ràtio és menor, jo no en parlo ja com a educadora, sinó també per a treballadors socials dels centres de menors. Penso podria ser molt útil. Sí. A més és que amb la gent jove encara més, no? Amb els joves que teniu vosaltres. El que passa és que això és una cosa com que sobrepassa la nostra competència. Nosaltres tenim un encàrrec que és de la nostra direcció general i seria meravellós en realitat que de fet és que no sé per què no ho han fet. Molt bé, doncs en aquests casos s'ha de dir que el temps és el gran enemic dels comunicadors en aquest cas. Tenim que deixar-ho aquí, però en tot cas vull donar les gràcies a tots els quatre comunicadors per les seves grans comunicacions i finalment acomiadar-nos en nom de la UOC i del Centre d'Estudis Jurídics de tots vostès, tant si ho estan seguint via online o si estan aquí presencialment. Moltes gràcies, tot això ho fem per vostès i el reemplacem d'aquí a un any a les properes jornades. Així que moltes gràcies per la seva assistència i fins a la propera. Moltes gràcies.